Ei, nois, a veure, escolteu. Escolteu, si parlem tots alhora, no ens entendrem. Sisplau, demaneu la paraula abans de parlar, que si no, no hi ha manera. A veure, Manel, parla. Jo només volia dir una cosa, i és que abans de posar-nos a discutir sobre les vacances, hauríem d'acabar de decidir la qüestió de les pagues dobles que se'ns deuen. Perquè si no, passarà com l'altra vegada. Hola, amics. De nou amb vostès a Digui Digui, el curs que els vol ajudar a aprendre a parlar català en qualsevol situació de la vida quotidiana. I una de les situacions en què segurament ens hem trobat tots nosaltres alguna vegada és aquella en la qual hem d'intervenir en una reunió, en una assemblea o en un debat sobre qualsevol tema. No es preocupin. No els volem ensenyar retòrica, ni oratòria, ni res de tot això. Simplement els volem mostrar algunes de les expressions que sovint s'usen per demanar o donar la paraula, per posar exemples, per iniciar o matisar una explicació, per referir-se a coses que ja s'han dit, etc, etc. I com sempre, procurarem fer-ho d'una manera amena i divertida. Vegin alguns exemples d'aquestes expressions. Per començar a parlar. Jo només voldria dir unes breus paraules abans de començar. Jo solament volia dir una cosa. Jo només voldria dir... Jo solament volia dir... Per demanar i concedir la paraula. Demano la paraula. Té la paraula el senyor Puig. Moltes gràcies. Demano la paraula. Demano la paraula. Té la paraula el senyor Puig. Té la paraula el senyor Puig. Per explicar-se. No. Sisplau, demano la paraula. Ja pot parlar, ja, senyora Clos. Senyores, senyors, el meu punt de vista és una mica menys optimista. M'explicaré. Al meu entendre, la conjuntura macroeconòmica en el context d'una situació de signe clarament inflacionista ha propiciat que el capítol de despeses de la nostra empresa hagi sofert en poc temps un increment d'un 95%, la qual cosa afegida a la pèrdua de poder adquisitiu a causa de la manca de fluïdesa monetària ens ha dut a un dèficit pressupostari superior al capital disponible. No sé si m'explico. Dit d'una altra manera, no tenim ni un duro. És a dir, ni 5 de calaix. M'explicaré. No sé si m'explico. Dit d'una altra manera. És a dir... Per ordenar una explicació. El senyor Aguiló té la paraula. Seré molt breu. En vista dels pèssims resultats esportius i econòmics, demano la dimissió del president i de la seva junta directiva. Què diu? Home, Aguiló, potser es precipita. Perquè hagin perdut alguns partits, no hem de deixar-nos endur pel fatalisme.
tingui en compte que tot just som a la meitat de la Lliga i que tenim un equip de professionals de fama acreditada, dirigits per un tècnic excel·lent. Això, senyor president, no s'ho creu ni vostè. Perquè, a veure, per començar, i respecte als resultats dels partits, li recordo que no és que n'hagin perdut 3 o 4, no. És que encara no n'hem guanyat cap. Els hem perdut tots, i no per poca diferència. Aquí tinc els últims resultats. 175 a 12, 169 a 8, 103 a 14, 198 a 2. En segon lloc, quan a l'equip de professionals, és cert que tenen una fama reconeguda, però de quan jugaven fa més de 20 anys, perquè el jugador més jove té 49 anys, senyor president. I per acabar, pel que fa a l'entrenador, és possible que sigui un excel·lent gendre seu, senyor president. Però de bàsquet hi entén tant com jo d'acupuntura. Home, Aguiló, tampoc no n'hi ha per tant. Bé, una mica de calma. Jo proposo que fem una votació. Sí, d'acord. Vejam, els qui estiguin a favor de la continuïtat de l'oncle com a president, calcin la mà. Gràcies, nebots meus, moltes gràcies. Per començar, respecte als resultats. En segon lloc, quant a l'equip, per acabar, pel que fa a l'entrenador. I ara, perquè ho vegin tot més clar, els proposo assistir a una reunió de veritat. Una reunió de tots els veïns del número 13 de l'Avinguda del Desastre per discutir sobre la pintura de l'escala. Endavant, doncs. Ja han arreglat les botines. Encara ens les faran pagar tots. Què els sembla si comencem? Seguin, sisplau. Seguin. Segui. Hi són tots? Falta la senyora Gracieta de l'entresol. Està malalta. Jo hi he parlat avui i m'ha dit que... Quin escàndol, calli, avi. Un moment. Deixi parlar el seu sogre. Endavant, senyor Bartomeu. M'ha dit que vol que jo decideixi com si decidís ella. L'avi de l'àtic i la viuda de l'entresol són nòvios. Els seus fills estan negres. Puc dir una cosa abans de començar? Digui. Si en aquesta reunió no hi ha ordre, no ens entendrem. Si volen, jo faré de moderador. De què diu? No sé si m'explico. Jo donaré la paraula per ordre de petició i cadascú parlarà quan li toqui. El meu home en sap molt d'aquestes coses. Doncs demano la paraula i començo jo, que sóc la propietària. Té la paraula la senyora Mercè. Només volia dir una cosa. L'escala està bruta i s'ha de pintar, això ja ho sé. Però no penso pagar el pintor només de la meva butxaca. Dit en altres paraules, o paguen entre tots o l'escala continuarà tan bruta com ara, no sé si m'entenen. Molt bé, sí senyora. Però no cal parlar amb aquest to, Quin to? Pep, un moment, per ordre. No diguin res si no demanen la paraula. És que no puc contestar? Puc contestar o no puc contestar? Demana la paraula? És que no ho veu. Jo també la demano. Vostè no ha de demanar res, papà. Vostè té la pressió alta. Demano la paraula! Primer la senyora Tecla. Respecte a això de pagar entre tots, jo trobo que la mestressa hauria de pagar ella sola, que per això la casa és seva. Ah, no! Com que no? Silenci! I si no ho paga tot, que em pagui. Posem per cas la meitat. I l'altra meitat entre els llogaters. De cap manera. Sí, senyora. Ordre! Jo tinc la paraula. Pot parlar, senyor Bartomeu. M'explicaré. Quan jo feia la guerra a Jaca lluitant per la república... Què surt ara amb la guerra i la república? A callar. Perdó, senyor Bartomeu. Aquell té la paraula. Doncs, que parli. Gràcies, jove. Què dèiem? Ah, sí. Quan jo era al front lluitant per la república, vaig pintar el local de cultura del soldat. Allò eren temps. Papà. De vermell el vaig pintar. Com que sempre hi havia ferits,
Així la sang no es nota. Moltes gràcies, moltes gràcies. A propòsit de colors, hem de decidir de quin color pintarem l'escala. El que hem de decidir és si la pintem. La pintarem de color blau cel amb una sanefa de color de rosa. Blanca. Ha de ser blanca. El blanc s'embruta de seguida. Beix. Per començar, tornaré a recordar que la finca és meva. Després afegiré que ja he parlat amb els pintors i que el color blau és més barat. No té la paraula. I per acabar diré que això de la paraula és una ximpleria que no serveix de res. Això és un abús. Aquesta dona s'expressa d'una manera inacceptable. Nen, fes que calli. Jo a casa meva no callo. Demano la paraula. Vostè no demana res. Perdona, però no tenia jo i encara no havia acabat. Em deixen acabar o no em deixen acabar? No el deixem acabar. Anem per parts. Abans de res, hem de saber qui paga. Pel que fa al color, a mi tant més. Però primer hem de saber qui paga. M'explico? Queda clar? No. Té tota la raó. Només voldria afegir una cosa. Digui. Els costos s'han de repartir a parts iguals. Aquesta és la meva proposta. O sigui que posem la votació. Res de votacions a casa meva. Res de política. I tu no hi dius res, nen? Encara que facis de moderador, pots dir-hi la teva. Senyora Mercè, som una democràcia. No sé si m'explico. Ara surt amb la democràcia. Dit d'una altra manera, vull dir que vostè ha d'acceptar la decisió de la majoria. No em dóna la gana. El bé públic demana que accepti, senyora Mercè. El meu interès particular em demana que no accepti, senyor Alfonso. Companys, això és una injustícia. O aquesta dona accepta, o jo me'n vaig. I jo també. Jo no! Com que no? Que accepti! Ai, no s'haurien de donar tantes llibertats. Mireu on hem anat a parar. M'amenacen. Està bé, cedeixo. Pagarem igual entre tots. Però serà de color blau amb sanefa de color rosa. Beix. Blanca. Votem! Que encara no hem votat res? Doncs votem el color o acabarem la reunió sense haver votat mai. Jo voto pel blanc. Jo beix. Jo vermell, com el club de guerra del senyor Bartomeu. Jo blau i rosa, com vol la cursi de la senyora Mercè. Jo m'abstinc, perquè hi hagi de tot. Jo vermell. Després el convido a una copa, jove. Tots els colors tenen 2 vots. Estem empatats. Demano la paraula. Vol callar, sogra? El color vermell no solament el votem aquest jove i jo, sinó que també el vota la senyora Gracieta de l'entresol. Això és il·legal. Tinc el seu vot. Aquest paper firmat per ella ho diu ben clar. Som molt amics, saben? Papa, tingui dignitat. Parli, senyor Bartomeu, parli. La Gracieta està delicada. Aquesta tarda, quan ens hem llevat... Quan s'han llevat, estaven junts? Oh, quina vergonya. Som aquí per parlar de la pintura de l'escala. La sessió no s'ha acabat. Vostè calli i pateixi. Vagi dient, senyor Bartomeu. És a dir, que s'han llevat. I quant temps fa que es lleven junts, senyor Bartomeu? Com anava dient, aquesta tarda... Protesto! Un moment. Motius de l'interès fan que la reunió es doni per clausurada. Ara pot continuar, senyor Bartomeu. Sí, amb la senyora Gracieta ja estàvem d'acord amb el color que s'havia de pintar i a més... Com poden haver observat, això de parlar i discutir en una reunió és força complicat. Ens agrada més parlar que escoltar. Però vaja, ara el que ens interessa és recordar algunes de les expressions que hem sentit. Puc dir una cosa abans de començar? Doncs demano la paraula i començo jo, que sóc la propietària. Té la paraula la senyora Mercè. Jo tinc la paraula. Pot parlar, senyor Bartomeu. Només volia dir una cosa. L'escala està bruta i s'ha de pintar, això ja ho sé. Però no penso pagar el pintor només de la meva butxaca. Dit en altres paraules, o paguen entre tots o l'escala continuarà tan bruta com ara, no sé si m'entenen.
Per començar, tornaré a recordar que la finca és meva. Després afegiré que ja he parlat amb els pintors i que el color blau és més barat... No té la paraula. I per acabar diré que això de la paraula és una ximpleria que no serveix de res. Respecte a això de pagar entre tots, jo trobo que la mestressa hauria de pagar ella sola, que per això la casa és seva. Ah, no! Com que no? Silenci! I si no ho paga tot, que em pagui. Posem per cas la meitat. I l'altra meitat entre els llogaters. De cap manera. I res més per avui. Ah, i recordin que en públic, en reunions o en assemblees, també és fàcil parlar en català. Els espero al programa que ve.